Aquesta és una col·lecció que és un modular, o sigui, és una estructura de 5x5, llavors pots fer des d'una balisa molt baixa fins a una balisa molt alta o composicions com aquesta que veiem aquí amb una base comú. El llenguatge vam seguir una mica el que és una branca d'un arbre. La branca, que és una mica irregular, és la que ens va donar la forma, i a partir d'aquesta forma doncs vam fer els mòduls i ens va sortir. La idea del disseny d'això és que nosaltres, que fem molts jardins i il·luminem jardins, és sempre buscar que la llum vingui des de dalt. La tendència actual de la il·luminació de jardí és que la llum vagi de baix cap amunt. Llavors vam idear aquest sistema, que porta tota una font de llum que és amb LED, és un consum molt baix, no? Llavors la llum sempre és com zenital. Jo crec que el llenguatge visual d'aquesta lampra és veure-la en conjunt i saber les opcions que pot fer amb ell, no? Les possibilitats que té. I a partir d'aquí, el propi projectista de llum és el que ha de fer-la treballar.